Bona vesprada, benvinguts al plenari ordinari corresponent al mes de novembre i en este moment siguen les 10:04 hores. Donem inici al mateix. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si és procedent, de l'acta de la sessió anterior. No sé si tenen alguna cosa a dir per part d'algun regidor o regidora. De lo contrari, si no tenen inconvenients, s'aprovarà la mateixa per assentiment. El següent punt és donar compte del cost efectiu dels serveis de l'any 2021. Tant aquest punt com el punt següent, que és donar compte de l'execució trimestral del pressupost del tercer trimestre del 2021, s'ha repartit als diferents grups polítics. Com saben, és donar compte, per tant, no n'hi ha debat al respecte. Següent punt, l'aprovació de l'expedient extrajudicial de crèdits número 6/2021. No sé si la senyora interventora voldrà dir alguna cosa al respecte. No, no vull dir res. Vale, perfecte. Com bé saben, hi havia ahir una sèrie de factures, en concret de Clara, també d'un arquitecte, al respecte del centre de dia, que eren d'exercicis anteriors i se du a plenari per a la seva aprovació. No sé si algun regidor o regidora té alguna pregunta. Sí, per part de per ordre, per part de... Primer seria el Partit Popular, perquè és ordre invers, i després Compromís. Per part del Partit Popular, senyora Sanz, quan vulga. Sí, bona vespre a tots. Sí que m'agradaria comentar per quin va ser el meu vot, fer un poquet una xocoteta explicació i fer-vos unes quantes preguntes, perquè tenia clar que el meu vot anava a ser en contra, perquè el dilluns en les comissions em vaig adonar que faltava certa documentació del punt i fins fa cosa de... Bé, jo m'adono compte fa una hora, però ens l'han passat a les 5 de la vesprà, la documentació que faltava. Tinc encara més clar, encara que no vaig a votar a favor, perquè m'han dut una xocoteta sorpresa, perquè veig que la factura que reclamaven que no teníem l'altre dia és una factura, com bé ha dit el senyor alcalde, que diu que és del centre del dia, aunque la factura me fica proyecto edificio de reunión para jóvenes. Una factura del 2020 que puja 1.900 euros, però que, per lo que jo veig, ni té registre d'entrar en l'Ajuntament, no té el cunyo. Simplement veig que en una firma digital del proveedor en qüestió l'ha passat avui mateixa a les 2 del migdia a l'Ajuntament, entenc, perquè la firma electrònica... bueno, perdona, m'estan comentant Alfonso que està intentant entrar i no l'accepteu, per favor. Entonces, em quidra l'atenció de com en la comissió del dilluns reclamem aquesta factura, no se mos dir res, diu que se mos passarà i, òbviament, no se mos havia donat perquè entenc que és que l'ha passat el proveedor avui a migdia. Entonces, a mi m'agradaria que algú de vosaltres ens farà l'explicació de què és el que ha ocorrit. Sí, és que no té molta explicació de que una factura que no estava... L'explicació que ha fet la interventora no té el per què de ser el que ha passat. Altra cosa que també m'he cridat l'atenció és que assenyant una factura que ve del 2019, em diu que són reconeixement metges aeronàutics. Jo no tinc ni idea què és això. I, a més, és de març del 2019. Que després l'empresa la presenta en el 2020 i no ve a estar pleno fins al 2021. Doncs ahir també m'agradaria que em fereu un poquet l'explicació per a què són aquests reconeixements metges, aeronàutics, jo no ho havia sentit en la vida. I després m'agradaria, hi ha una relació de factures que puja més de 100.000 euros, que són de l'empresa de l'AUIA. Jo sé que l'Ajuntament no paga l'AUIA, el consum de l'AUIA, sí que paga el cànon. Però em crida l'atenció, m'agradaria que el senyor Vergara m'explicara com ell se pot comprovar els metres cúbics que gasta X edifici o el que sigui després de 2 anys.
jo ahir també tinc un dubte perquè no sé la feina que se fa per comprovar-ho, és que l'ha firmat el senyor Vergara. Entonces, si les tres o quatre coses que tinc dubtes, em fareu el favor d'explicar-me-ho i si fa falta fer alguna cosa de debat, pues, pues ho agrairia. Vale. Si li pareix, el nostre regidor d'Hisenda contestarà quan vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en principi, tant les factures de l'aigua com de la llum, al final, vostè ja sap, com ha sigut regidor d'Hisenda, sap que han de tindre l'autorització d'algun regidor o bé de l'alcaldia. Per tant, pues és complicat en moltes ocasions veure el consum de l'aigua, el consum de la llum i el consum d'altres coses que no sigui un servei prestat en un moment donat com és una caixa de folis que se sap que està ahí i ha entrat. I és un poc complicat, però bueno, veig entre els anteriors controls se posa a veure més o menys el consum. De totes maneres, sempre que n'hi ha algun consum exagerat, se parla en l'empresa perquè, de fet, en el col·legi Rafael Comenge fins a fa poc tenim una fuga prou important i se reclamava tota aquesta aigua i se reclamava tot aquest cànon, perquè, com ja sap vostè, no paguem aigua, sinó paguem el cànon de sanejament. Una Isa. Els certificats aeronàutics que diu vostè fan referència a uns certificats per a quan l'Ajuntament va comprar una sèrie de drons. Per aportar els drons se necessiten un carnet especial de pilotar els drons i, per tant, s'han de fer uns certificats metges per a poder accedir a aquestes persones a aquests certificats. D'ahir a que els certificats són d'això. Per què en el seu moment no presentaré la factura? L'hem presentat ara, doncs, bueno, ha sigut una errada de l'empresa, ja més tard s'ha reclamat i s'ha aclarit i ja està. I en quant a l'explicació de la factura, ara la interventora també parlarà, però al final aquesta factura se va presentar fa temps, ha sigut també a partir d'una sèrie de modificacions que es van fer en el projecte, tant dels que antigament era el centre Xope per a ser el centre de dia, s'han hagut de fer unes modificacions, les quals se van portar a la conselleria, va dir altres modificacions que faltaven, se van refer, se van portar a la conselleria, fins que la conselleria ja ho ha vist apte per a poder licitar l'obra, que això ja fa uns mesos. Al final hi ha una sèrie de faenes que ha fet aquesta persona i en el seu moment va presentar la factura i bé, en un impàs que ha hagut entre diferents arquitectes, com ja sabem el que ha passat, i diferents procediments, però, bueno, al final s'ha estimat part del recurs que ha presentat i és el que portem. Sabien la factura que era, però aquesta persona encara no l'havia portat. O sigui, ja la va portar en el seu moment, al refer la factura en els imports que realment ja li havien dit que li s'anaven a estimar, s'ha presentat avui, per això avui se'ls ha enviat. De totes maneres, no sé si ha llegit el correu perquè ha hagut una errada i s'ha reenviat el que havien enviat el mateix, ja estava presentat també per el FASE, per tant ja té un registre electrònic. De totes maneres, Lorena, la interventora, volia afegir alguna cosa, encara que no se veu, però se la pot escoltar. Lorena, quan vulguis. I mira, la factura ja se va presentar en febrer d'enguany, el que passa que la tornarem perquè pensàvem que, com ja havia prescrit, des que havia fet les feines, té 4 anys per presentar-la. Se va estar mirant una sèrie de documentació, bueno, ell va presentar un recurs a la devolució que li tornarem la factura, ell va presentar un recurs, està mirant la documentació i tal, i no ho havíem tingut clar fins fa poc, i entonces s'ha fet un informe jurídic de la secretària i per no perjudicar més a aquesta persona, ja que se li havia estimat en part, per això ho havíem fet en aquestes presses. I el FAS és un poc complicat i tal, i entonces pues, l'home pues, li ha costat presentar-la. Però bueno, ja m'ha dit que està presentat. I Maria Àngeles la firmarà la factura i el recurs està resolt per ella. Val, senyora regidora. Volia afegir alguna cosa més? Estava alçant la mà. Sí, gràcies. No se m'ha quedat clar, eh? No se m'ha quedat clar. El que jo ha demanat és l'explicació de per què quan demana aquesta factura el dilluns no se diu, mireu, doncs passa això, s'haurà pogut explicar correctament i no passava res. Mira, l'hem tirat darrere, si m'està dient que ja havia prescrit és que aquesta factura ve de 4 anys, aunque la gent facturat en el 2020, jo no dubto en ningú moment que aquesta feina s'hagi fet, òbviament, i al final aquesta feina pues, li s'ha de pagar al senyor, però crec que les coses no s'han fet com cal. Me comentes que... Sí que ho podia haver explicat, el que passa que per no fer tanta història no ho vaig explicar, però bé, bueno, que el recurs està resolt abans de convocar el ple. Vale.
El reconeixement, me dius que és per al tema de dures drons. Pues a mi me quedo, jo no ho sé, és que el reconeixement està també fet per un regidor i per a l'alcalde. I vosaltres pugueu realment portar els drons? Sí, és però, més, l'operador, no sé. el titular operador és l'alcalde que habilita una sèrie de persones. Nosaltres tinguem l'espai aeri reservat, som els operadors locals. I sí, tinc que dir que... és una pregunta, és un dubte que tinc. Vale, dir una cosa. És que el senyor Juan... Jo soc molt pensa. Aficionat, i no m'importa reconèixer, al tema dels drons, i soc el que normalment es maneja i el que els ajuda a familiaritzar-se dels drons, perquè el dron és algo molt específic i jo a nivell personal sempre m'ha agradat molt. I en certa manera pues, estic ajudant-los a que se familiaritzen en ells. I, vale, claro, vale. Però per a poder-ho fer, jo també tinc que tindre el carnet. Jo el tenia a nivell personal i particular, però per a poder manejar-lo a nivell oficial, pues, tinc que tindre estabilitació i també vaig treure el reconeixement metge per aquest tema, perquè jo també estic manejant-lo. Sí, no, me pareix bé. És un dubte. No sabia, és que no sabia que existia això. És un dubte. A mi m'ha fet gràcia la risa del senyor Juan. No sé. Ell estarà molt, molt al dia del tema, jo, no? I preguntar-nos ofendre. Estefania. No sigues egocèntrica, només t'hi digui de tu. M'estic dient d'una coseta que m'ha dit. No, no, és una tonteria. Bueno, de totes maneres, la pregunta que li ha fet antes, que l'ha contestat molt amablement el senyor regidor d'Hisenda, pues, com el senyor Juan li entra molta risa quan jo parle, a mi m'agradaria que m'explicara i si les factures que ha firmat, si no m'equivoque, les paraules que ha dit el regidor és que és molt difícil comprovar el consum de la llum i de l'aigua. És difícil comprovar a faltes de que fora algo així fora de lo normal. Entonces, a mi m'agradaria que el senyor Vergara m'explicara com ha firmat una factura que puja 1.285 euros del sector R, 3.094 metres cúbics del 2019. Ell creu que això és així, està bé? Perquè, clar, 3.094 metres cúbics, pues, que algú m'ho expliqui, que m'expliqui el senyor Vergara de què és això. Mira, en el tema, com molt bé t'ha comentat o t'ha explicat Josep, sols es paga el que són les cànones de l'enxament, ¿vale? Sí, ja volia jo antes. En el sector R també n'hi hagué a l'altura del segon tram, també n'hi hagué una fuga molt important. És molt difícil que va ser en el 2019. És molt difícil que factures del 2019, si podeu comprovar ara, factures de Clara venen de 13 euros, de 16 euros, de 23 euros, n'hi ha moltíssimes factures. Clar, i, òbviament, i això no queda l'atenció. Però... No, per això, entonces, les factures que venen, com t'havia dit ell, per exemple, que s'escapaven molt, eren les del col·lapse, les del Comenge. Que sí, i aquesta no? Aquesta no li queda l'atenció a vostè? En esta, jo no sé si en aquesta seria enviat a l'EPSA per a que tinguera... Però l'ha firmat. No ho sap, però l'ha firmat. Evidentment, si a mi la interventora m'envia la... Però, a veure, Estefania, jo com vols que la comprove? Com vols que ho digui? Això m'ho té que dir vostè. No, tu, jo sabria com comprovar-la. Vostè tu sabries com comprovar-la. És el regidor, jo, clar. O sigui, tu sabries, no? Jo, quan veig una factura d'aquest import i veig 3.094 metres cúbics, per primera vostè hauria de saber específicament de quin lloc és. Jo ja li he dit que era del sector R. Jo entenc que aquesta factura podria ser, i no sóc la regidora de l'àrea, és vostè, que és de la piscina coberta. Podria ser. Aunque és com si haguem omplit 5 piscines cobertes, perquè si jo trac els metres cúbics que té la piscina coberta, me caben, puc omplir 5 vegades. En el quart trimestre del 2019, entenc que s'omple una vegada quan se neteja, perquè és el que es fa. A mi m'haverà cridat l'atenció i quan jo li pregunte, vostè m'haverà tingut que contestar i dir-me, pues mira, Estefania, n'hi havia una fuga allí, però vostè m'està dient que ha firmat una factura que no s'ha comprovat. Simplement és això. Però, jo dic que és molt difícil comprar una factura del 2019. Si havia entrat avui una factura del sector R o del col·legi del convent que fora molt distinta a la del... També t'he de dir que a Clara tampoc presenta les factures
tots cada trimestre. Qui pues molt mal, això és cosa no, que vostè li llame l'atenció. Tampoc les presenta, però si tu te presentes una factura de fa dos trimestres, tu t'has de comprovar en l'any, si en el mateix temps, en l'any anterior, el consum que hi ha hagut. Això és així. Però de l'any 2019 era molt difícil. Pues ahí n'hi haurà que mirar i si fa falta preguntar a intervenció o a secretaria què se pot fer, perquè no és la primera volta que aquestes persones presenten factures de dos anys endarrere. El poble no té el perquè de pagar que aquestes persones facturen tard i no se puguen comprovar. A veure, jo en tinc una factura de 13 euros, és algo insignificant i és una mínima, perquè ho ha vist, que són mínimes. Però una factura d'aquest import, doncs mira, jo... Menys mal que només paguem el cànon, perquè si tinguem que pagar també l'UIA, haurà pujat la factura de 3 o 4.000 euros. Entonces, crec que és el que vostè deu de fer. Simplement és... no és una crítica a nivell personal, sinó que no és una crítica constructiva. També t'he dit una cosa. No tinc molt clar això en concret, però també és cert que, per exemple, quan hi ha factures, que són de cànon, se li pot demanar a l'EPSA que no te cobre el rebut. Que no sé si era... Això és el que faria jo, per exemple, si mos passara després demà. O sigui, però aquesta factura a mi me ve sobrevinguda de l'any 2019. Entonces, perguem l'opció de reclamar i si és una fuga, que no se pagui aquest cànon. Sí, jo sé que hem reparat... 1.000 euros més a pagar. Bé, Juan, gràcies per haver-te explicat. Una vegada contestat aquestes preguntes, algú més vol afegir alguna cosa? Sí, la regidora de Compromís. Pràcticament, Estefania ho ha dit exactament tot el que nosaltres pensàvem. És a dir, el nostre vot també és de veres que va ser en contra, perquè entenguem que una factura emitida el 2 del 12 del 2020 com a concepte centre de dia, quan això en el 2020 ja, oi, perdona, centre de dia no, reunió, o ja, centre d'edifici de reunió per a jovens, quan en el 2020 ja és el centre de dia. Entonces, n'hi ha coses que no entenguem i entonces el nostre vot per tot això va ser totalment en contra. ¿Vale? Molt bé, moltes gràcies. Pues passem a votació. L'expedient extrajudicial número 6/2011. Vots a favor. Vots a favor de Ciutadans per Alberic i Partit Socialista. Vots en contra. Partit Popular, Compromís i Alberic Unit. Per tant, s'aprova. Siguem punt. L'alçament de l'objecció número 44 de la intervenció municipal pel pagament dels premis corresponents al concurs de pintura ràpida. El senyor regidor d'Hisenda vol explicar alguna cosa al respecte, quan vulgui. Sí, gràcies, alcalde. Bé, en el seu moment, quan se van fer, ja saben que les bases d'execució del pressupost porten últimament el que són ajudes i premis i subvencions, etcètera, i en aquest cas no va donar temps a portar-les per diferents motius, entre altres perquè les bases se van anar rectificant d'altres anys per a poder-les adaptar a la idiosincràsia de cada any i les peculiaritats del concurs. I, bueno, se van passar per Junta de Govern encara que l'òrgan oportú era el plenari. Per tant, hi ha un reparament, hi ha calça de reparo i ja les tinguem a punt per en el projecte de pressupostos ficar-les en la base d'execució de pressupostos i que no torni a passar. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Algo que afegir per part d'algú? Pues ara sí, passem a votació. Vots a favor de l'alçament per a poder provar els premis. Vots a favor de Ciutadans per Alberic, Partit Socialista, 12 vots per tant, abstencions, la resta de grups. Per tant, s'aprova. El següent punt és l'aprovació del conveni de col·laboració entre la Direcció General de la Guàrdia Civil i l'Ajuntament d'Alberic. Com veia, els explicarem a la comissió corresponent. Esta no deixa de ser una ferramenta jurídica per a plasmar sobre el paper el que actualment hi ha la relació existent entre l'Ajuntament i la Guàrdia Civil per a coordinar-se de cara a prestar els serveis, pues, bueno, de vigilància del tràfic, també de garantir la seguretat ciutadana i totes les col·laboracions que fan entre la Guàrdia Civil i l'Ajuntament, en aquest cas instrumentalitzada a través de la nostra policia local.
com bé es va explicar també a les comissions informatives, això té un període de vigència i l'òrgan competent per a l'aprovació és el plenari i bueno, una volta aprovat el plenari realment se continuarà duent a terme la labor que a data d'avui ja s'està portant a terme. No sé si volen dir alguna cosa per part d'algú. Si no tenen inconvenient, passem a votació. Vots a favor del conveni entre la Guàrdia Civil i l'Ajuntament d'Alberic. Vots a favor de Ciutadans per Alberic, Partit Socialista, Partit Popular, Compromís i Alberic Unit, per tant, unanimitat. Passem al següent punt. Aprovació de les bases generals reguladores dels Premis Literaris d'Alberic. La nostra regidora vol comentar algo, la regidora de Cultura, Virgi. Hola, bona vesprada. A veure, hem rectificat les bases i hem eliminat alguna categoria i n'hem introduït una altra, una per l'altra. Segons l'experiència d'este any, hem eliminat la categoria de castellà, que només anem a quedar-nos en valencià, i hem introduït el teatre. I res, era perquè quedara tot més formal, més constància i ja poder-ho fer bé per a l'any que ve. Molt bé, gràcies, regidora. No sé si volen afegir alguna cosa per part d'algú. Si no, doncs, bueno, també ja instrumentalitzem perquè de cara a l'any que ve ja ho tinguem en marxa i puguem convocar estos premis. Vots a favor de la proposta? S'aprova, per tant, entenc que per unanimitat. Ah, no, abstenció del Partit Popular. Vale, la resta, vots a favor. Gràcies. Siguient punt, l'aprovació de la declaració d'Alberic com a municipi en contra del maltracte de les dones. Bueno, ara millor ho explica la nostra regidora. Isabel, quan vulga. Hola, gràcies, alcaldes. Bona vesprà a totes i tots. Bueno, com ja comentàrem en les comissions, esta és una proposta que vaig veure en les notícies, ho promou Antena 3, i és incloure el municipi d'Alberic en municipis contra el maltrato. Entonces, si us pareix bé, llegiré el que hi ha que declarar, encara que faré constar en acte que canvien una paraula que sigui de veres, que tal com comenta Alfons, la sintaxis no pareix que tinga molt de sentit, però bueno, la declaración digo, este es un municipio que contra el maltrato de las mujeres tiene tolerancia cero. Se protegerá a las víctimas y se colaborará a perseguir a los maltratadores con la justicia y con los cuerpos de seguridad del Estado. Y se realizará con todos los esfuerzos que pueda realizar este ayuntamiento para evitar que este municipio se produzca ningún maltrato a las mujeres. Esto es lo que nos fan fer en fer passar pel ple. Després, com us vaig dir, així marquen 9 punts que en este cas s'han de complir, només tenen 6 en 5, el nostre poble ja pràcticament es complís en 9, així que per part de vosaltres m'agradaria que apoyareu esta moció i donareu el recolzament a ella. Molt bé, moltes gràcies. Pense que és una moció que tinguem sensibilitat en este cas i afortunadament al nostre poble tots els grups polítics. Ah, perdó, no havia vist que n'hi havia un regidor que vol afegir alguna cosa. Sí, Alfons. No, dos coses. La primera és, dos preguntes per Isabel. La primera és si has contactat en la fundació, no sé si se diu Fundació Antena 3 o a 3 Media, com se diga, si els has escrit alguna cosa per preguntar-los si poden fer la modificació. I l'altra és, a veure, si digueres l'altre dia que la majoria de coses que en el conveni es demanen ja les estem fent, quina pressa n'hi ha en aprovar ja el text i podem deixar-lo damunt la taula i quan es contesten, si és que has escrit i es contesten, aprovar-lo en el següent, perquè realment d'avui per a demà no anem a canviar res, si ja ho estem fent, ja ho estem fent. Simplement és una declaració institucional que no ens canvia la vida, no sé, són aquestes dues preguntes. Vale, he escrit un correu, però sí que és veritat que no he contestat ningú. Entonces, algunas de las acciones sí que les estén portando a terme y algunas están, pues les han importado, pero no se han fet en cara, como por ejemplo lo de espas de peatones. Pero bueno, vosotros sabeu que nosotros desde esta regiduría se está trabajando un montón y estamos haciendo un montón de acciones para aportar. No veis yo que tampoco tenga mucha importancia la sintaxis del test. Simplemente lo que ya que valorar
son les accions que se valen por para terme, tant les que s'estan fent com les que se valen, com les que s'acabaran per fer. Així és que no veig jo tampoc el motiu de tindre que deixar-ho damunt de la taula. Per part meva, pense que no n'hi ha ningú motiu per deixar-ho. Sí que de veres que m'agradaria que l'apoyàreu tots, però... Molt bé, doncs passem a votació la declaració. Una coseta. Diga, regidor. A veure, jo només vos dono una cita de Wittgenstein que ve a dir que se parla com se pensa. A mi no m'agrada com està redactada aquesta declaració. És que du a error, val? I si després repasseu el vídeo veureu que tant el senyor alcalde com tu mateixa, Isabel, heu tingut l'error de dir maltracte de les dones i no a les dones. Val? La diferència entre la preposició A i la preposició D és molt important. Si no ho voleu veure, doncs no ho veieu. El que vos dic, no és cosa meua, el tema del llenguatge és molt important, sobretot en temes com aquest. Si entrem en temes judicials, el tema del llenguatge és molt important, qualsevol matís. Jo vaig a votar en contra perquè no me pareix bé la redacció d'aquest text. Com dic, i la mateixa Isabel ho ha dit, les accions ja les estem fent, el que importa són les accions i no les paraules. Per tant, la declaració esta no m'agrada i vaig a votar en contra, com a mínim jo a nivell personal. Si vosaltres voleu aprovar-la, doncs bé, però... A mi no m'agrada que el meu nom estigui a favor d'una cosa que consideren mal redactada. Gràcies. Anem a veure. No anem a discutir. Estem parlant d'una declaració d'àmbit nacional que puguem estar d'acord o no que n'hi ha una errada sintàctica, de sintaxis o de redacció, perdó, però nosaltres l'anem a recolzar perquè al final el sentit tots pense que el tinguem clar, estigui redactat d'una manera o de l'altra i... Bueno, pues bé, ja li ha dit la regidora que ha fet el suggeriment i ha enviat un correu al respecte, però no anem a canviar el sentit i pensem que el verí deu estar en aquesta llista de pobles per mostrar la sensibilitat. Val, veure, si no tingueu inconvenient. Vos conto una cosa més. Jo també he enviat un correu, a mi sí que m'han contestat, no sé per què a Isabel no, i la resposta que m'han donat és encara pitjor que el text que escriuen. Val? Ho tenen automatitzat, és una resposta automàtica d'un ordinador i està mal escrita per això. Si tot ho automatitzen, a mi em pareix una falta de respecte. La causa serà molt bonica, serà molt bé, però a mi em pareix que no l'estan duent bé. Que la Fundació està avui a treballar en pro de defensar a les dones maltractades, a mi em pareix molt bonic, però les coses o se fan bé o no se fan, perquè per a fer-les mal és pitjor encara el remei que la malaltia. Per tant, torno a insistir. Jo crec que no s'està treballant bé això, i no vos ho dic a vosaltres, ho dic a la Fundació esta. Crec que no ho estan treballant bé i no veig quina necessitat tenim nosaltres que el nostre nom estigui ahí. El meu, com a mínim, no vull que estigui. Ja està. A mi m'agradaria dir també... Diga, regidora. Que aquestes causes tan importants, que al fi i al cap tots siguin sensibles a elles, pense que s'havia d'haver fet d'una manera més conjunta. Aleshores, en aquest aspecte, al fons, té tota la raó. És a dir, pense que si mos ho haguéssiu dit o mos ho haguéssiu passat abans de fer-ho d'una manera més conjunta a tots els grups, pense que la cosa haguera pogut eixir molt més millor. Molt bé, gràcies per tots els suggeriments per part de tots els grups, però no deixem d'oblidar que es tracta d'una declaració nacional que avui elevem a plenari perquè no se li ha donat major importància i que pensem que tots... s'adheririen i no ha hagut ninguna altra voluntat. Que probablement, com el que ha redactat el text li ha donat un talent possiblement periodístic, si vos fijeu quan se redacten les notícies periodístiques, moltes vegades se perd a lo millor la correcció, la que demana un especialista en llenguatge que puga ser Alfonso, perquè a lo millor una persona... d'apeu no li donaria tanta importància com li puga donar vostè. De tota manera, ratifiquem en el nostre punt de vista i per tant pense que haguem votar-ho i que cada un ja siga d'acord en el seu pensament i que voti el que considere. Per tant, vots a favor de la proposta? A veure, Ciutadans per al Verí, Partit Socialista, Partit Popular, abstencions... Compromís, vots en contra, Alberic Unit. Per tant, s'aprova la declaració. El següent punt és declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, que porta endavant la nostra regidora. Igualtat, quan vulgui, regidora. Disculpen, que estic un poc estipat.
Bueno, pues esta es una declaració institucional que ens envia a la Federació de Municipis i Províncies amb motiu del Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra les Dones. Si l'heu pogut llegir, imagino que sí, ens diu que coincidís també amb el 40 aniversari de la seva Constitució. I, desgraciadament, després de 40 anys encara seguim lluitant en aquest tema. No crec que siga necessari tindre que llegir altra vegada els punts, però no sé si voleu que llegiu, perquè com també està escrit en castellà, igual també té algun error sintàctic, no sé. Es va llegir en, el, en les comissions, però si voleu es torni a llegir. Per a mi, com he dit, per a mi crec que lo important són les accions que es fan i tindre en compte que a fecha d'avui n'hi ha 37 dones assassinades en el que portem d'any, que queda 24 menors que estan sense pares, i això és en el que crec que ens tinguem que basar i tinguem que seguir treballant. Però bueno, com és una declaració institucional, si vos pareix bé, llegiré el que ens diu la Federació. Invitamos a todas las entidades locales a adherirse a esta declaración y nos sumamos a todas las voces que aclaman por un futuro en igualdad. Reconocemos la gravedad de la violencia machista, como un problema político de primer orden, de salud pública y como un grave atentado a los derechos humanos fundamentales. Asumimos la responsabilidad en el proceso de intervención con víctimas de violencia machista y defendemos el principio de la reparación en todas sus fases. Alertamos sobre el aumento de los asesinatos machistas y manifestamos nuestra preocupación ante la violencia vicaria y ante el desamparo que sufren los huérfanos y huérfanas. Recordamos que es necesario garantizar que la igualdad de género y los derechos de las mujeres como elemento clave para garantizar la recuperación social y económica de todas las personas a nivel global. Defendemos la necesidad de promover acciones globales consensuadas que garanticen la continuidad de la política dirigida a la eliminación de las normas sociales discriminatorias y el refuerzo de los programas de prevención y lucha contra la violencia de género. Demandamos la implementación de proyectos y programas locales que garanticen la igualdad de género en el empleo y el apoyo al espíritu empresarial de las mujeres, como medidas para preservar su independencia económica y prevenir la violencia de género. Manifestamos nuevamente nuestra preocupación por las altas tasas de empleo temporal que sufren las mujeres, que unido a la destrucción y la caída del empleo advierten de un peligroso aumento en la brecha de género. Ratificamos nuestro compromiso con el Pacto de Estado contra la violencia de género y recordamos la necesidad de continuar avanzando en su desarrollo. Muchas gracias. Muchas gracias, señora regidora. ¿Qui parlarà per part del Veri Cúnic? Ves que han demanat la paraula els dos regidors. Pensé que deu parlar uno en nom del grup. La regidora, sí, quan vulgui, Virgínia. Connectes el seu micro, si no té inconvenient. Vale, perfecte. Que no sé si serà el mateix el que el meu company voldrà dir, però és que se m'ha quedat un poc mal sabor de boca. I voldria apuntualitzar una coseta. Resulta que, en cas que estigui escrit en valencià, en castellà o en qualsevol idioma, a nosaltres no ens dona igual. ¿Vale? El problema és que ho parli ja a nivell personal, ¿vale? I, en el, i des del col·le estem fent molt de força perquè el llenguatge siga el que és el correcte. ¿Vale? Ho vinc a dir per el comentari que havia sentit abans que estava escrit en castellà. Personalment, si no em dona igual en quin idioma estigui escrit, però vull, se m'havia quedat un poquet amb el sabor de boca i no volia que se quedés malinterpretat en el que havien dit abans. I simplement és perquè des de menuts estem intentant fer que el llenguatge ja comença a canviar i ja sé que és una tonterieta, ¿vale? Però a vegades les tonteries més xicotetes se fan coses molt grans. Això era. Gràcies. Vale, moltes gràcies, senyora regidora. Per tant, una volta han puntualitzat això, passem a votació la declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra la Dona. Vots a favor de la proposta? S'aprova, per tant, per unanimitat. Moltes gràcies. Siguient punt és la presa de raó de la renúncia de don Francesc Xavier Martínez Sánchez Gil al càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alberic. Una volta presentada per registre entra la renúncia corresponent. En aquest moment se dona compte al plenari, per tant, se dona efecte. Li desitgem el millor a nivell personal a Xavi i, bueno, pues en nom de tota la corporació, agrair el temps dedicat en pro i en millora del nostre poble. Sí, volia afegir alguna cosa la senyora
Aliaga, sí, jo, a mi m'agradaria per part personal meua agrair-li el, durant aquests mesos el temps que hem estat compartint en tot el treball de l'Ajuntament. Simplement era això. Moltes gràcies, senyora regidora. Passem al següent punt. És la moció del grup socialista per a la participació valenciana en l'any europeu de la joventut i el recolzament i desenvolupament del pla Ariadna i el pla Alma. Senyor regidor, senyor Vergara, quan vulgui. Vale, senyor alcalde. Bueno, com explicàrem en les comissions, jo no soc partidari mai i sabeu que no duc mai mocions perquè les mocions que envien els partits, jo que pretén és que avui, doncs, evidentment, moltes vegades no parlen del meu poble i a mi m'agraden les coses que parlen del meu poble. Esta, en canvi, me va aparèixer prou bé. Parla de que Europa vol que l'any 2022 siga, pues, l'any de la joventut en Europa. Han fet dos programes i, bueno, simplement nosaltres també, des de l'Ajuntament, estem demanant incorporar un membre de joventut per a que coordini totes les faenes en l'Ajuntament. Entonces, la Diputació, nosaltres li demanem que promou una estratègia política de joventut que mos ajude en que mos envia tècnics perquè capaciten a la gent que mos entén els ajuntaments per a poder desplegar els programes específics per a l'emancipació de la joventut i de resposta. Simplement era això, simplement era que m'havia aparegut important. Jo recibís, com tots els que pertanyeu al Consell de Partit, recibís totes les setmanes mocions, les quals jo, evidentment, no les presento perquè totes les que siguen parlar del sexe, dels anys, dels iguals d'estes, no m'interessen. M'interessen totes les que siguen que mos puguen ajudar en el dia a dia de ací i ara, que és el poble d'Albirí. Entonces, bueno, vos demane que la recolzeu si vos ve a bé. Moltes gràcies, senyor regidor. Si no tenen res que afegir, passem a... Sí, la regidora del Partit Popular. Sí, jo puc estar d'acord amb moltes de les coses que presenta la moció, el regidor, però com diu que sí que se l'ha estudiat i li ha paregut bona per a poder-la adaptar a lo que és la política de poble, m'agradaria que me ficara algun exemple del punt 5 dels acords, que és un exemple de què es podria fer a nivell municipal d'aquest punt, exactament. No sé, és que mai se m'ha quedat. Es deuria de... Ho acabo d'explicar. Potser no m'ha sentit perquè jo tinc una veu prou desagradable. No, Juan, t'has explicat molt bé i t'has entès molt bé. L'únic que va aparèixer, ja no tota la moció, les dos fulles i mitja esta, no? Sinó que, bueno, me pareixia que el Dia Internacional de la Joventut del 2002 era important, com a que així en la casa s'espera que... 2002, Juan. De 2022. Ara quan eres tu jove. Sí, no me recordo. Entonces, jo, així a la casa s'espera que entre un tècnic de joventut i entonces me va aparèixer bé, si no, no l'haver aportat, sabeu que no porta mai emocions, o sea, perquè no parlen mai. Entonces, jo en este cas, que sí que l'Ajuntament pues, troba que tenen en una bolsa per a tindre un treballador de joventut així en la casa, pues jo penso que si la Diputació pot formar-lo, pues algo millor mos aniria, no? Que vinga un xic que estigui així fent de becari o tal. Entonces, simplement era per aprofitar aquesta oportunitat que mos brinda, però no entre a valorar totes les... Tot lo que passa. Jo no sé el programa de Lucho o el programa Arianes de lo que serà. No sé si mosatros això mos comportarà algo. Lo que sí que mos comportarà és si tenim un tècnic de joventut i mos pot donar. Si vols, te conto un xiste. Jo sempre us un xiste. No, que me tornaràs a dir egocèntrica. No, deixeu estar. Bueno, una vegada contestada, si vos pareix, passem a votació de la moció del grup socialista. Vots a favor.
s'aprova per tant per unanimitat. Moltes gràcies, Acàlia. L'any que ve tornarà a presentar una altra. Molt bé, perfecte. Esperem que tinga molta relació i en millora del poble. Passem al següent punt. És la proposta d'Albert Icuní de suport per a la incorporació del permís retribuït de menstruació i climateri. Quan vulga, regidora o regidor, que vostè consideren. Sí, la recolzaré jo, vull dir, perdó, la defendré jo com a personal, ¿vale? Com a regidora. Espere, regidora, que primer la tenen que defender, és que la presenten i després ja perdó, podrà vostè. No sé si ho va fer Virgínia o va fer Alfons. Vale, quan vulga, regidora. Segons les dades, entre el 25% i el 60% de les dones pateixen dolor durant la menstruació, és a dir, dismenorrea. Un tema encara avui tabú que s'ha tractat d'individualitzar durant dècades. De fet, entre un 1% i un 15% de les persones que pateixen dismenorrea pateixen dolors molt intensos i invalidants que les incapacita temporalment. Patir dolor durant la regla és un fet que s'ha normalitzat socialment, però que no és, i menys, quan impedeix desenvolupar amb normalitat la teua vida quotidiana. La pressió social provoca que les persones que pateixen dolor menstrual han d'amagar-lo i fer veure que no passa res, però que la realitat és que aquests dolors afecten psicològicament i físicament i que, per tant, dificulten el desenvolupament habitual de les seues tasques. Aquest dolor invalidant, si no és reconegut, es pot traduir en un motiu més de discriminació laboral de les dones, ja que afecta directament a la seva capacitat laboral, afectant directament a la bretxa laboral i significant un nou sostre de vidre dins de les carreres laborals, així com a la seva economia. Disposar de fins a 12 dies a l'any reconeguts per tenir cura de la salut relacionada amb la menstruació i climateri, en cas que es necessite, té una conseqüència positiva en relació amb la reducció d'aquestes desigualtats. Trencar tabús relacionats amb la menstruació i el climateri és una mesura que permet seguir avançant en la fi de les desigualtats de gènere. D'ací la proposta d'alguns països que regulen aquest fet per tal de garantir un permís que doni cobertura a aquesta necessitat de cura, com és el Japó, Corea del Sud o Taiwan, que porten la capdavantera en aquesta temàtica i les seues treballadores fa anys que poden gaudir d'aquest permís en diferents formats. Cada cop més les veus de col·lectius i moviments feministes reclamen la seva necessitat. És el cas de la intersindical CDC, que ha iniciat la campanya Fora tabús, guanyem drets, permís retribuït de menstruació i climateri, i que aquesta ja ha estat aprovada per l'Ajuntament de Girona, per exemple. Amb la voluntat de reconèixer aquesta situació que viuen moltes dones, entenent que aquest permís és una primera passa en el camí cap al reconeixement d'aquest dret en la legislació pròpia, i atès que en qualsevol cas es tracta d'un permís voluntari, manifestem la necessitat que el nostre Ajuntament iniciï els treballs preparatoris per poder fer possible l'aprovació d'aquest permís retribuït d'almenys 8 hores al mes, de forma conjunta amb els agents responsables de negociar les característiques de la funció pública i dels llocs de treball de l'Ajuntament, si és el cas. Es manifesta la voluntat política de treballar la proposta, aprovant-la i així fer-la realitat el més aviat possible. Per això, per tot això, proposem els següents acords. 1. Manifestar el compromís d'aquest consistori en incorporar un nou permís retribuït de menstruació i climateri dirigit a les dones treballadores d'aquesta institució com a dret per a totes les dones que necessiten acollir-se. 2. Instar la Junta de Govern de l'Ajuntament a la negociació col·lectiva per tal de vehicular l'acord del nou permís retribuït de menstruació i climateri d'un mínim de 8 hores mensuals amb la finalitat que siga efectiu en el termini més curt possible. I 3. Traslladar aquest acord a la representació unitària i sindical de les persones treballadores, a les entitats i plataformes feministes del municipi, així com a altres entitats socials per a les quals puga ser-los d'interès, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i a la Mancomunitat de la Ribera. Yes. Val, per ordre d'intervencions, algun grup? Compromís.
A mi el que m'agradaria ressaltar d'aquesta proposta que és que el fi d'aquesta proposta és poder igualar el treball entre la dona i l'home. És a dir, està clar que la dona n'hi haurà un percentatge reduït de dones que en aquestes condicions necessiten pues, el dret de quedar-se en casa o per la seva situació de malaltia o del malestar que puguen tindre. Nosaltres demanem el poder també transformar o preservar el dret del teletreball en situacions en les quals les dones necessiten, pues, per aquestes circumstàncies, quedar-se en casa. Una altra manera també és que està clar que al tercer dia d'aquesta situació, val, pues, entonces, se té que anar a la Seguretat Social i descarregar, alliberar les arques municipals, perquè d'això estem parlant d'unes hores. Però bueno, el fi més important que nosaltres vegem així i que anem a apoyar per això aquesta proposta és l'igualar el dret pues, del treball entre la dona i l'home. I entonces nosaltres aquesta proposta anem a votar-la a favor. Molt bé, moltes gràcies. Per part de l'equip de govern, la nostra regidora d'Igualtat... No, en este caso, padre, la defendré com a personal. ¿Vale? Bueno, segons ens han confirmat els serveis jurídics de l'Ajuntament, no podem recolzar aquesta moció pel que fa a la seva legalitat. Des dels ajuntaments tenim les competències en temes laborals que es marca l'Estat en la llei de l'Estatut Bàsic dels Treballadors i les Treballadores i a nivell autonòmic en la funció pública valenciana on estem vinculats tots els ajuntaments. En ninguna d'aquestes dos apareix este permís, per lo que els ajuntaments no tenen competències per poder crear-ne unes altres. Així és que no seria una moció legal. El secretari ha sigut el que ens ha informat d'això i sé que està fent un informe al respecte, que crec que no l'ha concluït encara, però si algú el vol i el pot passar per correu tranquil·lament i explicar-lo seu. Però així és com s'ho han traslladat des del Departament Jurídic de l'Ajuntament. Algo més que afegir, regidora? No, a part, no. No, el regidora Virginia ha demanat la paraula. Va, és que això és un poc jaleu, que no mos veig. Que, vale, pues, si mos podeu fer, si mos podeu passar el que és l'informe este que ens has comentat. Cap problema, se farà plegar, se li ha demanat. A veure, com és preceptiu, en esta moció n'hi ha un component que n'hi ha un component laboral i, per tant, n'hi ha un component econòmic i un canvi a nivell laboral que és preceptiu que tinga el seu informe jurídic. Se li ha demanat al secretari i ja mos ha dit que el seu informe és negatiu, que no té encaix jurídic ni és legal aquesta proposta, que la faci un ajuntament i en aquest sentit és el que va fer l'equip de govern. I tal, senyor secretari, tal com us ha comprometido, si puede finalizar el informe y lo podemos pasar a toda la corporación, ¿es así? ¿Mañana se podría pasar a toda la corporación? En cuanto lo tenga concluido, señor alcalde. Vale, perfecto, gracias. Sí, Virginia. De pressa no n'hi ha, però perquè aquestes coses és com el que havíem parlat abans, que també se poden posar damunt de la taula i es poden parlar i tornar a reformular, perquè, per exemple, el que ha dit la companya Anna tampoc està de més el teletreball. Que això tampoc ho havíem pensat. I de totes maneres, sí que me consta que a l'Ajuntament de Girona sí que s'ha fet. Vull dir, totalment legal. Val, de totes formes, no passa res. Igual que vosaltres també consulteu, nosaltres també consulteu i si no vos sap greu, ho tornem a mirar tots, ho tornem a comprovar i si no, la tornarem a... Vostès són els que l'han portat, si consideren de deixar-la damunt de la taula en base de lo que han dit els serveis jurídics de l'Ajuntament, doncs bueno, ho respectem, ¿vale? I si volen consultar tot el que vulguin, perfecte. Molt bé, doncs una vegada es posa per part de la representant d'Alberic Unit que aquesta moció tenen intenció de deixar-la damunt de la taula, passem al següent punt, que serien les mocions d'urgència que no s'ha presentat. Cap. Després, la dació de compte des decrets i resolucions d'alcaldia. I el següent punt serien els precs i preguntes que han presentat per part del grup Alberic Unit. Si els pareix, les llitgen i se contestarà per part de l'equip de govern.
Val, gràcies, senyor alcalde. Les lleis literal com les tinc perquè algunes són tal qual me les han enviat. Val? La primera diu, preguntar per les canalitzacions d'aigua. Al plenari de setembre ens van respondre que s'havia sol·licitat un estudi minuciós. Ja s'ha fet aquest estudi? Tenim algun informe per a consultar-lo? Es publicaran les dades? Segona pregunta. Hem rebut comentaris de veïns de diferents zones queixant-se de que cada vegada és més complicat aparcar en algunes zones del poble. Per exemple, als voltants de la plaça de l'Ajuntament, carrer Colón, Sant Llorenç, i també per la zona de Correus, plaça 25 d'Abril i voltants. Destaquem que les queixes són de veïns que viuen en aquestes zones i no de qui va a comprar en cotxe. Hi ha pensat alguna alternativa per ampliar els llocs per aparcar? Es pot parlar amb propietaris d'algun solar que no estigui utilitzat per alliberar-lo, que no estigui utilitzat per alliberar-lo com a zona d'aparcament temporal? Tercera pregunta. Al Teatre Liceu ja estan totalment finalitzades les obres? Està recepcionada l'obra iniciada el 2019 amb la documentació pertinent? S'ha de fer alguna reforma o reparació més? Quarta pregunta. Sobre els bons a escolars del poble. Ens ha arribat un cas, però sabem que poden haver-ne més, d'un alumne que no ha pogut cobrar el bo perquè algun dels progenitors tenia deutes amb l'Ajuntament. Considerem que aquesta situació és prou injusta, ja que, per exemple, altres tipus d'ajudes sí que les reben, com la beca de menjador, per exemple. A més, ens consta que amb eixos bons es compra material en general per a les classes i, per tant, no és una qüestió individual. No es pot buscar una solució per evitar aquestes situacions? No es podrien donar les ajudes per escoles com a grup i no nominatives? Per exemple, de manera similar a com es fan les subvencions esportives i així evitar tanta burocràcia i feina innecessària a les AMPES? No ho posa, pensava que sí. Ens referim al bon de 75 euros que se dona als d'infantil, no als majors. Cinquena pregunta. Seguint amb les escoles, quines extraescolars s'han demanat amb la subvenció de la conselleria? Per quants diners? Quin era l'import màxim que es podia demanar? Sisena pregunta. No sé per a qui ha d'anar aquesta pregunta, però crec que és per al senyor Juan Vergara. En setembre vam deixar damunt la taula la nostra proposta de recollida de taps perquè vostè ens digué que feia 3 mesos que ho estava preparant. Ara, que ja du 5 mesos, tenim alguna cosa concreta? Algun pressupost diferent al que li van presentar? I setena i última pregunta. El passat plenari aprovarem una moció per donar recolzament a la ILP Tres Voltes Rebel. I, entre altres coses, s'ha de cedir un espai per a la recollida de signatures. Tenen ja decidit en quin lloc ubicar-les? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Anem a passar a contestar de la millor manera possible. Al respecte de les canalitzacions d'obra, sí, és més, n'hi ha diversos informes al respecte. I, a més, primer s'ha localitzat en els carrers encara, en els quals encara queden en la canalització pública que quede plom, i se li ha demanat per un costat que informe si està afectant, a més se li va demanar expressament un informe urgent si pot afectar en quant a l'aigua, i després un pla d'actuació per a la substitució de tota la que n'hi ha. Val? Després, en quant al que pregunta al respecte del tema de l'estacionament, a veure, diverses coses li vull dir al respecte d'aquesta pregunta. Uno, estem fent un pla de mobilitat urbana sostenible al poble per a valorar, entre altres, este que és un dels problemes, no de ara, que s'arrastra des de fa molt de temps, sinó en Alberic, sinó en la majoria de poblacions. Si seguirem la proposta nacional del govern estatal en quant a este tema, en la guia de bones pràctiques que du a l'Ajuntament en quant a això, es diu d'eliminar els llocs d'estacionament dins del casc urbà i fer bolses d'estacionament en l'extraràdio. O sigui que precisament el govern central el que ens diu és el contrari. Però ja et dic que nosaltres estem buscant en la mateixa sensibilitat, i el que ha dit en els solars, s'està repassant tots els solars que n'hi ha disponibles en el poble, i actualment tinguem en 2 solars ja oberta la negociació amb els propietaris. Està sent costós perquè la voluntat de l'Ajuntament era permutar a canvi dels costos que tenen en quant a l'IBI o els tributs que paguen, pues a canvi que ens permeten l'ús. Entonces, l'encaix jurídic no és fàcil, però precisament la proposta de la que estem parlant ja estem treballant, no en aquesta zona, sinó així al voltant de l'Ajuntament, però se li ha demanat als tècnics municipals que ens facin un repàs de tots els solars que n'hi ha disponibles perquè pensem que pot ser una bona solució.
Després, al respecte del Teatre Liceu, li contestarem exactament per escrit en quin moment està, perquè sabem que precisament esta setmana l'interventor havia informat al respecte, però se li passarà per escrit. Després, respecte als bonos escolars, si li pareix el regidor d'Hisenda, ens explicarà, perquè ja este, precisament esta situació ja l'abordarem el seu dia perquè tinguem la sensibilitat al respecte, però ens veurem obligats a fer-ho com estem fent-ho. Si li pareix, senyor Puig. Gràcies, senyor alcalde. Bé, bona vesprada de nou. Així hi ha un problema. A veure, este és, la llei de subvencions diu que quan una persona deu algun tribut, sigui a l'hisenda local, a l'hisenda autonòmica, estatal o a la ciutat social, no li se pot concedir una subvenció, en aquest cas una ajuda. N'hi ha algunes que sí que tenen la peculiaritat, que són socials, tenen aquest terme social, com són les ajudes de necessitat, que són normalment en serveis socials, per a que això no, per a que això se vote. Però les d'aquest cas, dels llibres, no són així. Per tant, qualsevol persona ha d'estar al corrent en la hisenda municipal, almenys en la municipal. El que sol fer la tècnica que porta el tema d'educació, quan t'hauen els llistats, ho porten a recaptació per veure si algú ho deu, i se'ls telefona una a una a cada persona per a dir-los si deuen alguna cosa o no, o sigui, a les persones que deuen pressupost. Inclús els anima que si deuen alguna cosa, que vagin i que fraccionen, que sol·liciten un fraccionament. En el moment que sol·liciten un fraccionament i se'ls concedeix, aquestes persones ja no apareixen com a deutores de l'Ajuntament, per tant, ja podrien tindre l'ajuda. N'hi ha persones que ho fan i no hi ha cap problema, de fet, a poc se fiquen al corrent, però n'hi ha altres persones que, per motiu que siga, no ho fan. I, entonces, això és el problema. En quant a la solució que aportes de poder donar les AMPES, en algun moment s'ha valorat. En l'anterior legislatura se va parlar també en les AMPES de fer-ho. El problema que, al final, les AMPES, i és lògic, han de treballar per les seues persones associades, és a dir, per aquelles persones que els seus pares i mares paguen la quota de l'AMPA i n'hi ha un cert percentatge de xiquets o xiquetes que no paguen aquesta quota. I ahir és on algunes AMPES ja estava un poc la discrepància de si donen l'Ajuntament han de ser per a tots igual i tots els xiquets no estan obligats a pagar l'AMPA. Per tant, ahir teníem un problema que alguns se beneficiarien i altres no. Així com aquells xiquets o xiquetes que venen de fora als col·legis d'Alberic, que tampoc, també es beneficiarien sense ser d'Alberic i estaríem donant una ajuda que no es correspondria. Per això n'hi ha un poc de jaleo en el tema de les AMPES. No és tan fàcil i s'està parlant molt, però ja dic, a vegades són menys els casos que passa aquest tema. No sé si t'ha aclarit això. Moltes gràcies, senyor regidor. Pues... Sí, no, era per contestar-li a Josep. Sí, tinc alguns dubtes més, però no ho anem a allargar. Ja te'ls faré un altre dia. Vale, el següent punt al respecte de les escoles, senyora regidora, quan vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada de nou. A veure, el tema de les extraescolars, vale, teníem un pla que era fins a mitjan d'octubre per a fer el projecte d'activitats extraescolars. Encara no ens han assignat quins són els diners que ens van a donar. Sí que ens han dit de manera extraoficial que pot ser que sigui el mateix que l'any passat. L'any passat foren uns 22.000 euros. Entonces, el que feren va ser reunir-nos amb els directors dels centres educatius i de l'institut per a veure quina necessitat tenien ells. L'any passat era més de reforç escolar i enguany ells han considerat suplir les activitats que contenen que tindrà guard de 3 a 5 de la vespre, pues que facin activitats en aquest espai de temps. I l'institut ha triat altres coses. Sobrarien allí uns 2.000 o 3.000 euros, però bueno, que estem valorant el tema d'escoleta de Nadal. Però bueno, el projecte s'ha fet, s'ha enviat, però ara quan ens l'envien, com que està acceptat i vegem els diners que realment tenim, doncs veurem o no veurem, perquè si és els mateixos diners no n'hi ha problema. Si foren menys, doncs tornaríem a obrir un altre torn de reunions en els centres i intentaríem acoplar el preu. Així n'estem. Gràcies. Perdó, moltes gràcies, senyora regidora. La següent pregunta és per al senyor Juan Vergara al respecte d'estats. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, Alfonso, és cert, i a més, disculpa, que em vas quedar jo que t'equidraria. En el compàs este de temps, mos va entrar l'edificant del Comenge. El Comenge està molt saturat, està molt complicat.
només li faltava que tindre de sort. Entonces ho comentàvem Isabel, Virgi i jo, i ho tenim damunt de la taula. En el moment que el Comerger acabi les obres, tirarem endavant en aquesta proposta. Però, vamos, de tenia que haver quedat jo i la veritat és que se m'ha passat. Me demano disculpes. Moltes gràcies, senyor regidor. I per últim, al respecte de la moció de Tres Voltes Rebel, informar que la voluntat és deixar es fuig en el punt d'informació al ciutadà, en l'OAC, en l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, per a que allí qualsevol ciutadà que vingui a l'Ajuntament pugui accedir. Val. Ara sí, donem per finalitzar les preguntes del plenari i ja no n'hi ha per tant més punts del... Perdó, senyor alcalde. Diga. Una pregunta, a ver, en el tema de la moción de la menstruación, ¿cómo ha quedado el desenlace al final? ¿No se ha llegado a votar? Se ha quedado encima de la mesa, tal como han propuesto por parte de Alberico. Perfecto. Vale. Gracias por la aclaración, gracias. Bueno, pues, moltes gràcies a totes i tots i vull que aprofitar l'ocasió per a felicitar a la regidora que ha organitzat este cap de setmana l'Assemblea d'Història de la Ribera, que ha sigut un èxit de participació i al final a nivell comarcal és un acte de molta importància i bueno, pues, la veritat és que ha resultat un èxit, així que enhorabona i moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, una vegada això, donem per finalitzat el plenari. Gràcies a totes i tots. Ens veiem. Adéu. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit.